Hola, molt bona tarda. Estem a la Vilella Baixa, al Priorat, el segon poble més petit d'aquesta comarca, però petit poble però gran nom. També se li diu, a part de la Vilella Baixa, el petit Nova York del Priorat. I per què? Veieu aquests edificis, oi que sí? Doncs és molt estrany que en un poble tan petit, amb tan poca gent que hi viuen, doncs hi hagin edificis tan alts. Es veu que fa molts anys, cap als anys 50 aproximadament, el senyor Frank Sinatra, que tenia els seus xanxullos amb aquests de la màfia, va haver-se d'amagar una temporada en algun lloc del món on no el poguessin trobar. I va venir aquí, directament a la Vilella Baixa, i va quedar prendat d'aquests edificis. Li van agradar tant, com que li recordaven Nova York, va decidir, ho anomenaré la petita Nova York del Priorat. I a més, ens va inspirar per fer una cançó. I wanna be a part of you, New York. La sabeu, no? Doncs no és Nova York dels Estats Units, no. Li va dedicar aquí, a la petita Nova York del Priorat. Perquè sí, perquè ens ho valem. Jo no sóc d'aquí, però també m'ho val, tots els catalans, és igual.